Seguim entrevistant persones amb un cert recorregut dins l'economia social i solidària, en aquest cas la Diana Espanyol. En el dia a dia i en un àmbit formatiu, no? Com és Salt, com es manifesta el racisme? El racisme més clau que es donen aquí és que no ens volem mesclar. Per mi racisme és quan tu no portes els teus fills en una escola més racialitzada o amb una barreja més ètnica, no? Aquest és el racisme que més mal fa, perquè té una repercussió a nivell global i de societat i que en canvi no és palpable. I sembla que això ja no és racisme, no? I per mi això és gravíssim i és el major acte de racisme. Quines són les dificultats que es troben les persones migrades a l'hora de voler impulsar un projecte propi o de cercar feina, etc. Jo en aquest programa tinc realitats molt diverses. Alguns a vegades és una qüestió de burocràcia, de vegades és una qüestió de papers, és una qüestió molt més difícil, no? Que de vegades se n'encarreguen molt els serveis socials. Però les dificultats a vegades és la pròpia ignorància, no? És a dir, desconeixen que tenen uns drets i desconeixen de vegades els mecanismes per poder realitzar els seus objectius, simplement d'idioma, de desconeixença, i a vegades que aquestes entitats s'han d'aproximar en el lloc on hi ha realment la necessitat. L'altre és que tu per muntar alguna cosa has de partir d'una economia, no? I a vegades és el que es troba més difícil de fer. I per altra banda, evidentment, és la formació. Si tu a darrere no tens una formació és molt difícil que tinguis l'ambició de realitzar i de voler fer alguna cosa. Des del feminisme es parla del sostre de vidre, de trencar amb el sostre de vidre. Creus que passa el mateix a l'entorn de persones migrades i de persones racialitzades? És evident, o sigui, les dones sempre anem per darrere. Aquestes dones no arriben a grans llocs perquè no s'ho plantegen. Abans has de canviar una cosa molt d'arrel, no? Que és el no sentir-se malament per voler complir els teus objectius. Per arribar a això, primer han de ser acceptades a la família. És una qüestió de jugar amb l'honor i el deshonor familiar. Estem parlant que moltes dones ja ni condueixen aquí. Per tant, imagina't des de quin punt partim, no? Però, òbviament, costa molt més perquè sempre que tu tens una fisionomia diferent, no? O sabeu que ets una altra ètnia, és molt més difícil que confin amb tu intel·lectualment. Què creu que caldria fer perquè l'economia social i solidària fos més diversa i també menys racista, no? L'economia, si partim d'aquesta idea principal, sempre per inèrcia és exclusiva, segregació assegurada, no? Ara bé, sí que és veritat que a vegades hi ha la intenció de destinar diners a qüestions socials. A vegades es fa bé i a vegades es fa malament, perquè tu no pots posar una ajuda social o una ajuda econòmica com si fos un pedaç. Prèviament has de fer una resseguida de tot el que hi ha al voltant i t'has de plantejar molt bé què és el que necessita el jove. No imposar-ho des d'una posició blanca i burocràtica i des d'un despatx, sinó pensant molt bé en què aquest nen està ferit. Com s'empoderen els joves? Els joves s'empoderen amb amor, amb carinyo i sobretot cuidant molt la seva infància.